Hola, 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 benvinguts. Som Actualitat Amanida i estem aquí amb la Judit Montoy, com la podem veure en pantalla. Hola. Què tal, com estàs? Amb servidor Sergi Cano, com ja és habitual, i la quinzena passada vam anunciar que l'Aleix estava de vacances i tenim aquí un senyor misteriós que ha vingut a fer-li la substitució d'estiu, que no és el dolent de l'inspector Gadget, és Bruno Gallardo! El fill pròdig torna a casa! Ui, ui, ui. A veure si podem fer. Para la música. Crec que, per molt poc, l'ordinador acaba al terra. Per aquesta tonteria que m'has fet fer. Mare de Déu. Però bueno, estic molt content de ser aquí amb vosaltres un altre cop. En casa como en ningún sitio. No ens paguen per dir això, també. És un eslògan, això. Però... Sí, però ni un euro. No. Estic molt content. Gràcies per la confiança. Gràcies. Ben retrobat. A més, estrenarà secció i també, com sempre, tindrem les claus, el termòmetre, el calendari aquí, a les pantalles, que parlarem de Drag Race. Tenim també temes d'Eurovisió a comentar i cosetes potents, així que comencem, vinga. Oli d'oliva, tu mous el meu món. Oli d'oliva, em fa ser millor. Tota la informació, ràdio i televisió. La sintonia d'Oli d'oliva, que la setmana passada tenia una coreografia de l'Aleix i aquí el Bruno n'ha fet una altra. Sí, això volia dir. Una llagrimeta. És que no me n'en recordava de la coreografia. Va de pensar, una setmana preparant això, cada pas. Sí? Assajant. Sí. Il·limitrat, clar, amb un assessor que tenim, cològraf. Està vist, Ara sortirà un clip, com a tocar a més sortirà un clip on surt tots els ensaios de la setmana passada de com hem anat preparant aquesta coreografia. Amb l'Àngel Llàcer, nou monitor, mirant a veure els anteriors programes, clar. com ho feia l'Aleix. Sí. Molt bé. I a part d'assajar valls, has assajat termòmetres, Bruno? Sí. I a qui li has posat? Doncs aquesta setmana li he volgut posar el termòmetre a... No tenim la cartera. Clar, és veritat, no me'n recordava d'això. Jeff Bezos, ese señor que mano meva, se va a la luna y... Bueno, o sea, un señor un poco raro, ¿no? No nos cae bien, a nadie le cae bien, ¿verdad? Bueno. Perquè hi ha gent poderosa que cau bé. Obama, saps? Però Jeff Bezos no nos cae bien. Bueno, me lío. Lo que volia dir és que Jeff Bezos ha mordido el anzuelo i ha comprat la Metro-Goldwyn-Mayer, que és una gran major de Hollywood, la mítica, quan veus una pel·li surt El León, sabeu? Doncs aquesta productora l'ha comprat Jeff Bezos i, per tant, passa a ser part d'Amazon. Amb tot el que això comporta, que sigui James Bond, que sigui la saga Rocky i altres IPs molt importants que a partir d'ara Amazon podrà explotar. Termòmetre. A veure, per una banda, està bé pels usuaris d'Amazon, però d'altra banda, és que és un senyor muy rico. És que ja tenia moltes coses, aquest senyor. També ha de tenir la productora... Sí. Així que jo diria que em deixa templado, tibio. Bueno, és una opció, també. Mig fred, mig calent, no? Sí. Judit, Ahí queda. el teu termòmetre. A veure si ho reanemem una miqueta, això. Mig calent, la calentarem del tot perquè... Amunt. Sí, i aquesta setmana els hi toca a tot l'equip del programa de Polònia, que fa 15 anys, i no sé si va veure el programa de l'anterior setmana, que van fer un especial on hi van aparèixer els personatges mítics, que me va agradar molt aquell programa, i si no l'heu vist, l'heu de veure. Per tant, serà mig termòmetre, mig calendari aquí, perquè també us el recomano i l'heu de veure. Vinga. Fantàstic, doncs mira, jo també us recomano, poso un termòmetre calent a una cosa que encara no s'ha estrenat, que és la pel·lícula de Càmera Cafè, que comença a ser tema recurrent en aquest podcast. Por favor. L'haurem de comentar al final, Sí. No pot ser. I és que ja han començat el rodatge i han ensenyat les primeres imatges. No està l'Antúnez, el jefe no hi és. Però crec que va morir aquesta persona. No.
No? Ah, vale, perdó. Està viu, que jo sàpiga està viu. I es veu que la trama de la pel·li serà que el nou jefe és l'Arturo Valls, que l'han ascendit, i també hi haurà cameos de Mira. l'Ibai, de la Ingrid García Ojo. Johnson i de Manuel Galeana i el Javier Botet. Vaya, Mira que jo deia, hòstia, no ho veuré perquè podràs tu la marnada que faran, però aquesta premissa em sembla curiosa. I la dirigeix l'Arturo què? Valls, l'Ernesto Sevilla. Sí. És que pot desembocar fàcilment en un The Office, sabeu? Sí, a l'espanyola. Clar, sí, pot ser interessant. Tant de bo, i mira, anem a parlar de més coses que es fan a l'Espanyola. Perquè parlem d'una adaptació que és Drag Race Espanya, que s'estrena ja aquest diumenge 30 a 3Player Premium, i jo no sabia molt bé de què anava la cosa, o sigui, sabia que era un programa com de drag queens, no?, que farien per a favor. 3Player. Perdó, però un divulgador cultural sobre la televisió que no sabia que era drag queen. Sí, Això és un crim, sabia què era, però no sabia ben bé com anava. Aleshores he pensat, com el bon periodista és aquell que es fa preguntes, m'he fet preguntes per publicar el llibre de Drag Race per a damis, i us porto l'entrega gratuïta per vosaltres per entendre de què va. Quan entres a una web i diuen, te regalo mi libro, i és un PDF que ho ha Sí, escrit en de Word 4 aquesta persona. pàgines. Sí, però en és aquest aquest cas... tipus de llibre. No, però en aquest cas és una cosa bona perquè és de qualitat, així que mira'm un teaser de... O sigui, no és mainstream, suposo que per això la fan a 3Player al Premium. I no Antena 3. Clar, però jo crec que sí que tindrà prou d'èxit. I em sembla interessant, sobretot, que no he vist coses que sí que veig habitualment a la versió americana, que és aquest drama, no? Tota aquesta cosa dels personatges, que hi ha una evolució i les relacions entre ells. Sí, com molt reality americà, no? D'un grup de persones que es relacionen més tipus Gran Hermano que Masterchef, no? I no sé si aquest Drag Race Espanya tindrà aquest component o no. De moment ho he vist més com un Masterchef. Però bueno. Potser ho has vist com un Masterchef, el format, els plans, però, home, al ser d'aquesta temàtica, jo crec que pot despertar molt la curiositat de la gent que no pas com Masterchef. Sí, totalment. És un tema que encara no s'ha tocat a la televisió espanyola. I a més és un tema que sí, que com deies tu, que no s'havia tractat i que potser la gent dirà, bueno, per provar mirem el primer capítol, a veure què tal és. Sí. Adelante. Doncs sí, és el que deia el Bruno, és un format internacional, l'original és l'americà, que és el RuPaul's Drag Race, que porta 13 temporades i 2 spin-offs i una borrada de premis Emmy i més premis, i s'ha adaptat a altres països. I per promocionar-ho aquí a Espanya, això t'agradarà, Bruno, perquè he pensat això li farà gràcia, digues-ho, han posat anuncis a les paradetes de bus, que és una cosa com habitual, no? Però com últimament s'intenten realitzar aquest tipus de campanyes, a la web de 3Player tens un mapa on pots veure on estan aquestes parades de bus amb els anuncis, per si vols anar a fer fotos d'aquests anuncis i ajudar a viralitzar-los, i mira, fas un selfie amb l'anunci de Drag Race i tots contents. Oh, sí, doncs per què no? Vale. Sí. Mira, a veure, no sé, jo crec que hauríem de fer una cosa més tipus Netflix, no? Que fa aquestes campanyes tan provocadores i, no sé, crec que aniria més en línia, no? Amb un format com aquest, però bueno. Sí, però sí, sé el que dius, aquestes frases enginyoses, no?, que estan penjades, com la de la Porta, com la de la Porta, por favor. De con ganas de volver a veros. Sí. Això és el que hem fet de moment. El que sí que tenim, no sé si provocador o bastant interessant també, és una notícia que en el moment en què gravem això és d'última hora, perquè estem gravant-ho dimecres, i és que Televisió Espanyola ha renovat com tota la seva alta direcció. Sí. I què ha passat aquí? I hi ha cosetes interessants, aleshores, a tall de titular, perquè això encara s'ha de portar demà al Senat perquè ho diguin i no sé fins a quin punt... Farem d'investigadors, de periodistes investigadors? Sí, una miqueta, o sigui, no sé fins a quin punt aquestes notícies són definitives, entenc que sí, perquè ho han publicat a la web de RTV. De fet, connectem amb l'Aleix, que està al Senat. Aleix, sisplau, endavant. Tant de bo. Aleshores, resum... el senyor Pérez Tornero, que substitueix a la Rosa María Mateo,
ha tret les direccions de Televisió Espanyola i Ràdio Nacional i aleshores faran com una direcció conjunta entre ràdios i teles per ajudar una miqueta tota la jerarquia de càrrecs i que hi hagi com una coordinació més fluida. Curiós, això. Sí, És interessant. tampoc hi haurà una àrea com a tal de comunicació, però vaja, això són modificacions internes de que una àrea entra dins d'una altra per també carregar-se com càrrecs i que sigui una cosa com més fluida. I el que sí que és bastant noticiable és que l'Enric Hernández ja no serà el màxim responsable d'informatius, sinó que serà substituït per Mamen del Cerro, que fins ara era director d'informatius de les seccions de ràdio, i Hernández se'n va a dirigir la part web de RTV Notícies, la part digital. Aquests canvis. Què s'amaga darrere, Sergi? Ui, s'amaguen moltes coses. S'amaguen moltes coses, molts rumors i molta política, també. Perquè aquesta elecció, o sigui, quina és la diferència entre el senyor Enric Hernández i Mamen del Cerro? A nivell polític. Com a mínim no ha sigut tan qüestionada últimament. Vale. Perquè l'Enric Hernández... No és una cara tan coneguda, potser, no? Clar, és l'avantatge de no ser tan conegut i aleshores doncs, la gent no et critica tant. L'Enric Hernández ha sigut molt criticat i es deia que era l'home de Moncloa a Televisió Espanyola, perquè de fet també alguns diaris han publicat que Pedro Sánchez ha intentat fins l'últim moment que no el fessin fora. Però vaja, aquesta és la informació, seves són les conclusions. I seguim amb aquest esperit de neutral perquè tinc un maldito bulo per vosaltres. Tinc un desmiéntemelo. Perquè segurament aquesta setmana heu sentit que la Celia Villalobos s'obria un equip d'eSports i entrava al món de les competicions. Por supuesto que sí. I jo, vaja, o sigui, estava living màxim, estava molt content i volia veure ja què passava amb això. Doncs no serà ben bé així perquè al final tot ha resultat ser un anunci de multiòptiques, veiem-lo. Nos hemos convertido en el equipo más grande, tan grande que incluso sin saberlo ya formas parte de él. Bienvenido, gamer. Doncs mira, al final haurem de comprar ulleres amb filtre de llum blava. Això són adults que, com la mateixa Villalobos, juguen com el Candy Crush, per exemple, no? I aleshores s'han de protegir d'aquesta radiació lumínica de les pantalles. La Judit feia que no amb el cap. Però és que, a veure, una pregunta. En quin equip de comunicació, en quina agència de comunicació se li ocorreix posar a la Cèlia Villalobos, com a protagonista d'un anunci sobre gamers? A veure, és que va tindre la seva gràcia en el seu moment, però ara mateix... Doncs mira, t'ho dic, l'agència LLYC, de Barcelona, a més a més. Vale, doncs una abraçada. LLC? Geek. Sí. Com? Geek, suposo, imagino. Geek, que ve de freak, que també ve de videojocs. Han estat malament allí, crec. Perquè és que jo crec que la gent no se n'en recorda, nosaltres perquè som uns friquis, però jo crec que la gent tampoc se n'en recorda de qui és aquesta senyora. Que sí, que va estar Masterchef, si eres una celebrity. Sí. Totalment, sí. I després també... Jo crec que ha sigut... Bueno, puc dir la meva opinió? Avanti. Sí. No, jo crec que ha sigut jugada mestra. O sigui, han fet la mítica del màrqueting viral, de fer una cosa molt com molt mentirijilla, després resulta que no. Han aconseguit un munt d'atenció gratis, han fet una campanya que s'ha fet viral, segur que els ha costat poquíssim, o sigui, això què? O sigui, bueno, la Cèlia Villalobos no és George Clooney, cap.
Fer la web d'aquest equip, això sí? S'ho han currat? O sigui, realment semblava una cosa de veritat? Sí, totalment. I a sobre han portat a la palestra una cosa que realment és així, que no es parla gaire, que gamers hi ha molts, no només són els que tenen un equip d'e-sports i que juguen a League of Legends, que també la teva iaia que juga al Candy Crush també és gamer. Sí. I que segurament hi ha més gamers que són com la teva àvia que gamers que juguen a League of Legends. El metro on està ple, per exemple. Por favor. Y a Pokémon GO, m'encanta. Ja ellos que juguen a Pokémon GO. Siempre en mi equipo. I després, en una espècie de claus dins de les pantalles, tinc una notícia d'internacional que no podia deixar passar, perquè jo sé que us interessarà el tema, perquè el protagonista d'aquesta notícia és Kevin Spacey, que sembla que torna a treballar després de 4 anys, quan va haver de plegar perquè el van denunciar diverses vegades. Per cert, et tallo un moment, Sau. Que Kevin Spacey és la veu que dobla el bebé jefazo? Aquí? El bebé jefazo, la peli de bebé jefazo. Sí. Pues sí. Sí. Bueno, yo no lo sabía, men. Sí, ahí queda. Doncs tornarà a treballar després del bebé jefazo i després d'això, de les denúncies per abusos sexuals, de moment no ha estat condemnat, no? I aleshores pot continuar treballant i ha aconseguit aquesta pel·lícula que és El hombre que dibujó a Dios, on precisament el seu personatge és un investigador que segueix un cas de pedofília d'algú que ha estat acusat injustament. No. Sí. Aquest és el titular. Jo no sé si hagués acceptat aquell paper, No sé si... No sé, jo crec que aquesta pel·lícula serà pues, la quiebra d'aquesta productora. Ja. És la meva gran incògnita, si com és del Kevin Spacey això fracassarà perquè ningú voldrà anar a veure, o pel morbo de veure'l parlar d'un tema que l'envolta tan de prop, doncs la gent anirà encara més i dirà a veure què està fent aquesta persona aquí. Jo crec que és una broma de mal. És que ara he fet una cerca per internet i he buscat el Kevin Spacey perquè no em venia al cap la seva cara i ja els titulars que surten ja és Kevin Spacey torna a les pel·lícules amb una drama de pedofília. Vull dir que la majoria de titulars ja porten torna a fer pel·lícules però torna amb una trama d'aquestes característiques. Vull dir que jo no sé quina fama portarà amb aquesta pel·lícula. De moment, les pel·lícules que es van estrenar protagonitzades per ell després de que comencessin totes les seves polèmiques han fracassat. Aleshores, aquesta hauria de ser diferent? No ho sé, perquè la temàtica és doncs, aquesta molt concreta. No la veu. Veurem què passa. Veurem com funciona. I no tenim altaveus, perquè no hi és l'Aleix, però no volia deixar passar la notícia de que han publicat el cartell de Primavera Sound i aleshores hem de com tenir present, no? Com tot un mapa de festivals que es desplega a partir d'ara, amb alguns que sí que tindran edició aquest estiu de 2021, com els Jardins de Pedralbes, el Cruïlla amb XXS i Normal, el Cher Festival, el Canet Rock, el Grec, les nits del Fòrum, que no deixa de ser un Primavera Sound en reduït, el Festival de Portaferrada, Cap Roig i un Sonar amb música d'intel·ligència artificial també diferent, i els festivals que sí que es posposen, que són el Sonar Normal i el Primavera Sound, que això ha anunciat el seu cartell amb el retorn d'Antònia Font. Però el 2022, no? El 2022, he dit 2021? Sí. 2022, dintre de 2 estius. Bueno. Vale. No sé si heu vist el cartell, però hi ha un desplegament allí d'artistes brutal, Vaja, jo pensava que esto era Coachella. O sigui, és que em sembla d'un nivell, vaja, mai vist. Increïble. Sí. És que venim de 2 anys sense fer-se. I també han creat una fundació, que és la Fundació Primavera Sound, per ajudar els barris de Barcelona. Vale, està molt bé això. Que això ha passat com desapercebut, però aquí ho deixem. Doncs això està passant. Interessant, perquè una empresa que segurament té un impacte a la ciutat, doncs que millor que cuidar aquest impacte perquè sigui positiu. Va, clar. Estrenem la secció del Bruno? O què? Som-hi. Vinga, va, avanti.
Aquesta secció té un nom que és un joc de paraules magnífic i a més molt didàctic perquè és Guru Bru, on hem après que guru en català és plana i no és aguda, no és gurú, és guru. Guru Bru. Sí, és guru i ho heu de dir molt ràpid. Com si fóssiu granotes. I si pot ser davant de la càmera, no? Perquè es vegi Clar, l'entonació. sí, sisplau, i perquè es senti bé. Vale, benvinguts a la meva nova secció. De què anirà Me això? siento poderoso. He de dir que formatejant també molava molt i segurament la trobava a faltar. Encara es fa, perdó. Potser... A pantalles parlem de formats, per exemple, Drag Race seria una mena de formatant, que era la versió correcta Això. en català. Ciertament. Vale. Bueno, pues avui, volia parlar... Vale, serà una secció, comencem, serà una secció sobre el futur de l'audiovisual. Això és de gurú. Jo seré una mica el gurú de la indústria audiovisual. Superfan d'aquesta secció! Llavors tindrem temes bastant candents que sempre surten als dinars familiars i el teu cunyat, tiet, pues, suelta i tu tindràs eines per rebatir-lo i quedar perfectament com una persona de cultura general davant de la teva família. O sigui que crec que és... Agafo el que acabes de dir i a més te faig un replantejament. Aquesta secció la pots utilitzar quan es fa un seminari a classe i ve un professional que ja té una certa edat i una certa trajectòria en el mundillo i ell te solta, ella, t'ho dic ja per alguna experiència que m'ha passat, te solta tot el rotllazo de no hi ha futur, la televisió s'està acabant, bueno, internet és una cosa momentània. El cinema és mort, no? Doncs aquesta secció ens ajudarà a rebatir a aquestes persones que usualment són una mica boomers, no? I tenen aquesta visió. Sí, Diplodocus, Siglo Pasado, Sí. Blanco i Negro... Sí. Pues aquesta secció és Pixel i comencem avui parlant de Streaming Wars. Streaming Wars, i ho dic així ja directament en aquests termes perquè és com els propis experts en la indústria solen parlar d'aquest tema, que és el gran auge de les plataformes de contingut audiovisual digitals que estem vivint últimament. O sigui, no seré jo qui us descobreixi que ja Netflix és una cosa que tu tens Netflix, tinc Netflix, com no tindré Netflix? Clar. I tenim Netflix, però tenim Amazon, Disney+, HBO, i tindrem potser Peacock, Paramount i 1.000 que es aniran sortint cada cop més. No ho tindrem, li robarem algun familiar o algun amic i endavant. Parlarem d'això si podran robar-li o no, parlarem. Però cada cop n'estem veient més. I avui vull aprofundir en els canvis estructurals que suposa tot aquest nou context de plataformes digitals. Comencem dient que aquestes plataformes han deixat ja de ser purs agregadors de contingut, no? Teníem Netflix i era un lloc on hi havia un gran catàleg de sèries mítiques. Tenies el Breaking Bad, també tenies, però, Harry Potter, tenies Doctor Who, tenies moltes sèries d'altres productores o canals i era com un videoclub. Al final era el videoclub digital. De fet, Netflix comença sent un videoclub per correu. Però ara ja Netflix no és això i tothom que el consumeixi ho sap. Netflix ara ha passat a ser d'un agregador del videoclub a el taquillazo, on estan les noves novetats, el que has de consumir per estar en la onda. Llavors, el futur és una cosa que, de moment, sembla una mica el passat, perquè a sobre són plataformes globals i mastodòntiques que són 4 plataformes que tenen un monopoli de tot el contingut audiovisual digital. O sigui que de futur, verem. Doncs tenim aquestes plataformes que van estrenant i hi ha hagut canvis en el consum, no només en aquesta distribució del contingut. L'atracón, el binge-watching, s'ha parlat moltíssim d'això i de si estem a favor o en contra. Però el canvi de les plataformes és que aquest consum en atracón ens allibera una dopamina muy riquita y estamos
pues muy bien cuando nos pasamos todo el domingo por la tarde viendo 10 horas de The Crown. Jo vull dir una cosa, Sí, i digues, això a mi no em passa. Ah, Jo no? crec que soc de les poques persones i això no em passa. Ets immune al No. binge-watching. Soc immune, sí. M'ha de pillar amb una sèrie, jo què sé, que m'agradi molt per acabar-me-la, però de moment potser m'ha passat amb Netflix, amb una, dos. Però les altres és que... I no és perquè no m'agradin, sinó que no tinc aquesta sensació de necessito acabar-la de mirar. No sé, i a més ho parlo amb companys de carrera i amb amics i diuen, però com pot ser? Una sèrie de Netflix sempre te l'has de devorar en un dia. A vosaltres us passa, no?, de que devoreu sèries en caps de setmana? Sovint. El que passa que ara intel·ligentment les van publicant algunes plataformes com setmana a setmana, no? Nous capítols. Per exemple, a Movistar, que jo ara estic veient Reyes de la Noche, doncs et publiquen 2 capítols cada setmana i aleshores et controlen una miqueta aquesta ànsia del binge-watching. Això també està molt bé, Aquí està. Però aquí has dit també, has tret tot el tema, que és l'altre model, no? Aquest de setmanal, i que hi ha aquesta competició a veure què és millor, però no és que és millor al final, és que és més rentable per a la plataforma. Perquè hem de tenir molt clar que l'únic objectiu d'aquestes plataformes és que tu paguis cada mes. Nosaltres, com a usuaris, importem 0, no? Ens estàs dient? No. Atenció, com a usuaris importes molt perquè el que vol és que et quedis. Clar. I el que vol és que et quedis a la seva plataforma. El que no importa tant, potser, és el contingut en si. Si com ho aconsegueixin, bueno, doncs... És igual. No, tampoc és igual perquè ho pensa molt, però no significa que el contingut sigui de més qualitat. Que no els importa fer-te perdre temps, no? Potser? Per exemple. I tampoc els importa fer sèries ultra addictives i ultra serials, és a dir, que no siguin sitcoms, que tu et veus un capítol, bueno, al segon capítol passa el que passa, però tot torna a la normalitat. No, ara les sèries, com tots sabem, te dejan con el aire al cor i sempre és noves incògnites. Què passarà? No sé què passarà. Ara apareix aquesta caixa misteriosa i vull saber què hi ha a la caixa misteriosa i necessito saber-ho, així que he de continuar veient. Bueno, doncs això ho aprofiten i el binge-watching el que fa és absorbir-te absolutament, generar moltíssima conversació i tenir durant 4 dies a tot un país consumint la nova temporada de Paquita Salas i dient, ostres, Paquita Salas, mare meva, que increïble, i tothom parla a Twitter i tothom i això genera un fenomen i això interessa molt a les plataformes. Però també el contingut setmanal el que té és que va renovar la confiança setmana a setmana. Claro. I llavors doncs, això també va bé per pagar a llarg plaç, no? Si una temporada dura 10 capítols, doncs tu ja tens 2 mesos que has pagat. Si en canvi la consumeixes en un cap de setmana, és més arriscat per a la plataforma. Que s'han donat casos, no? També va molt bé per deixar-lo una mica respirar i que entre episodi i episodi els fans doncs, estiguin on fire a les xarxes. Sí, també, clar. I que s'han donat casos de produccions caríssimes que només es rentabilitzen en un mes de pagament de la subscripció perquè els usuaris se la devoren i aleshores després ja no segueixen pagant fins a l'any següent que estrenen la nova temporada d'aquesta sèrie. Exactament. I també, però, ojo, és més arriscat perquè si de sobte aquesta sèrie de 10 capítols tu veus que el capítol 2 doncs, ja no funciona tant, doncs ja està, saps? I llavors, clar, és com que demanes un compromís potser una mica més alt i ja dius, pues, com vaig a la plataforma, perquè total, o sigui, ja està. Però en canvi, si has vist aquests 10 capítols, doncs els has vist. Llavors la plataforma ja ha aconseguit el que volies, que era que et quedessis als 10 capítols. Bueno, aquí queda. Un altre dels fenòmens importants d'aquest streaming wars o que hi ha plataformes és la fi de les sèries esdeveniment. Hem de pensar que fa uns anys teníem Juego de Tronos, Breaking Bad, Lost, eren sèries que tothom mirava, que tothom es reunia per mirar perquè eren la sèrie del moment. És veritat. I no només, ojo, perquè quan parlem de Paquita Salas també, bueno, tu em pots dir, sí, Paquita Salas és... O la Casa de Papel, també podríem parlar. Clar, és la sèrie del moment, però ojo, perquè ja no és el mateix, perquè Paquita Salas o la Casa de Papel són sèries potser una mica més de nínxol. No a tothom li agrada Paquita Salas. El teu pare es mirarà Paquita Salas?
No, Paquita Salas no, però per exemple Clar. La Casa de Papel sí. Sí, La Casa de la Papel... Casa de Papel, Sí. totalment. Però com et dic, o sigui, com que hi ha menys sèries que són grans esdeveniments. Abans, quasi totes les sèries que treien les plataformes, o millor dit, la televisió per cable, que era la generadora de les sèries als anys 2000, com Los Soprano, Lost, com dèiem, Breaking Bad, Juego de Tronos, volien crear aquests esdeveniments. Però ara les plataformes s'han adonat que hem arribat a un punt en què la minissèrie és més eficient. I aquí... Especialitzades, no? Sí, més especialitzades perquè és important, perquè això és el que ofereix Netflix també, és com el contingut per tothom, per tota la família, a qualsevol moment del dia, o sigui, com molt de nínxol, el que a tu t'interessa, no només el que surt per la tele, no? Sinó el que tu vols mirar. Però ja més que això, és que una gran sèrie de 8 temporades, com és Juego de Tronos, clar, 8 temporades, cuidado, són potser 100 hores de contingut. Requereix un compromís. Llavors, si és molt llarga una sèrie, no creixen els subscriptors. El que va passant és que, perquè clar, recordem que això és un streaming wars, i els subscriptors ja no són gent que mai ha tingut plataforma, són gent que està a altres plataformes. Per tant, amb una sèrie superllarga no fidelitzes a la gent. Llavors és important que hi hagi sempre nous estímuls i noves coses que faci que la gent estigui a tanto, a veure quin és això és el nou Ara fòrum me va a anar. Netflix, ara me va a Amazon. Clar, perquè Ara, això, sí. han tret això i l'he de veure, però clar, si tots els teus diners els poses com a plataforma a una sèrie que dura 7 temporades i que a la 7ª temporada, doncs, sí, tens els fidels, però sí, clar, però també ja hi ha no gent que s'ha és- quedat pel camí, ja ha vist el primer capítol i ha dit ei, doncs potser no m'agrada, i mira el Exacte. catàleg que hi ha clar, i tampoc la treu. Per tant, Clar. és molt interessant això que estaves comentant, sí, de sempre nous estímuls. I és Clar, veritat que ara perquè- estem veient sèries que tenen menys capítols per temporada i que són més curtes de veure. aquí està la clau. Estem anant a un model de minissèries, perquè són menys arriscades i perquè la gent doncs, diu bueno, són 10 capítols, m'ho miro en un cap de setmana. I És més barates, a més. Sí, I més vegades, totalment. efectivament. I ja parteixes de zero, ja pots provar més coses diferents. I si veus que et funcionen els 10 capítols, els fas 10 més, com amb la Casa de Papel. Claro. Saps? Però ja no et comprometes com a plataforma de fer una cosa mastodòntica. Llavors és com que, clar, què està fent Netflix? Doncs ens està donant bollos, podríem dir, Sí. perquè no vulguem menjar un filete o un estofado. Clar, volem que la nostra alimentació sigui en bollo, sigui barata i industrial, que no pas una de més elaborada. Ja Clar. t'estic pillant, Bruno, t'estic pillant. Sí, això he de fer un incís, que tot això que estic dient jo no són reflexions amb les que jo em desperto un dia i penso que soc superllist. No. Això hi ha molts periodistes especialitzats, acadèmics, i en concret la Elena Neira, que és una gran Sí. especialista de tot aquest tema, Sí. que totes les reflexions que estic dient ara mateix, jo les he tret als seus articles que publica a Business Insider o del seu llibre Streaming Wars, que recomanem un montón. Queda dicho, perquè no us penseu que jo sóc aquí Einstein. Llavors, per això, hem vist Gambito de Dama, Antidisturbios, Veneno, Tiger King, 6 de 10 capítols que funcionen molt. Què passa? Més saturació? Claro, sí, perquè clar, amb tanta cosa dius, i jo què veig? Llavors aquesta fatiga de la indecisió, què fa? Que clar, que Netflix diu, ni de conya ens arrisquem a que la gent se'n vagi perquè no sàpiga què veure. Seria un crim. Llavors, cada cop fan coses que saben que funcionaran. Llavors tenim un contingut molt més homogeni. I donen com molt Ja la per turra acabar- amb els últims llançaments, no? Sembla com que les setmanes que hi ha una estrena en concret, als portals digitals només es parla d'aquella sèrie, als carrers només hi ha anuncis d'aquella sèrie, a Twitter només es parla d'aquesta sèrie, és com que es fa com omnipresent només en aquella setmana en què s'ha estrenat i després la gent se n'oblida. Exactament, és això. Sí, perquè saben que el que necessiten és nous subscriptors. Per acabar, perquè ja porto aquí, però dir que preus, com dèiem abans, podem compartir Netflix amb la CNA, que evidentment està 2 euritos i ja està.
sembla que cada cop anirem a restringir-ho més perquè hem de recordar que aquestes plataformes no guanyen diners. L'any passat, per primer cop, Netflix va quedar amb els comptes neutres. O sigui, no va guanyar diners, però no va perdre. Però tots els anys anteriors ha estat perdent diners. Perquè, clar, fer tantes produccions val una quantitat de diners absurda que Netflix no té. Llavors, el que està fent Netflix és gastar molts diners per aconseguir molts subscriptors i que ja un cop els tingui, recuperar la inversió. Fins a quin punt això és així o no? Bueno, doncs això dependrà de Netflix, però sí, o sigui, Netflix viu de diners ficticis, però clar, després tenim altres casos com són Disney, que és diferent, que també posa molts diners i té un negoci bastant trontollat, com tota la indústria audiovisual, però ja no és el mateix. També parlem del futur del cinema. El futur del cinema, veremos. Perquè, clar, si tot això continua fent-se més gran, aquestes grans productores, doncs, diuen, m'estalvio l'exhibidor, m'estalvio la sala de cinema, m'estalvio un intermediari i estreno la meva pel·lícula a la meva plataforma, a sobre cobro 30 euros els que ja estan subscrits, mare meva, subscrits a la plataforma i guanyo encara més diners que si l'estrenaria en un cinema. Veurem què passa, perquè a sobre estem veient que no estem tornant a les sales de moment. Podríem anar-hi, però el cinema està obrint mig. I veurem què passa amb James Bond, perquè era la gran estrena que s'estava esperant a que obrin els cinemes i ara amb això de que Amazon l'ha comprat, potser els propers James Bond ja no s'estrenen al cinema i t'han d'esperar perquè al final MGM hagi quebrat gairebé i la gent ha tingut que venir a rescatar des d'Amazon, o sigui, no hem salvat ni els cinemes, ni James Bond, ni hem salvat res al final amb tot això. Bueno, és així i em dones peu a parlar d'Amazon per acabar la secció, que és que Amazon, no he parlat d'Amazon de moment, si us fixeu hem anat parlant de Netflix, però Amazon no. I és que Amazon no és un cas a part, perquè Amazon no és Netflix. O sigui, Amazon, el seu negoci de vídeo, li dona igual, no és un negoci. Per Amazon, el Prime Video només li serveix per una cosa, que és que tu et quedis en Prime. Aquí està el seu negoci, perquè ells saben que si tu tens Prime, fas el doble de compres a Amazon que si no tens Prime. Llavors, és només una cosa de dir, bueno, doncs et regalem això, perquè està molt barat, recordem Amazon Prime. Si us fixeu, té un catàleg enorme, grans produccions, han comprat James Bond, però val 4 euros al mes. I Netflix en costa 12. M'han tret Friends a Netflix. Ah, exactament. Etcètera. Sí. Clar, llavors dius, i a sobre, amb vídeos gratis, o sigui, com pot ser que sigui tan barat? I també et regalen música, emmagatzematge al núvol per guardar les teves fotografies, els enviaments gratuïts de l'Amazon Prime a seques, o sigui, no és per fer publicitat, però per molt poc et donen aquí tota la festa. Sí. Però també s'ha de dir que és l'estratègia habitual d'Amazon. Amazon el que fa és vendre molt barat, arrebentar la competència, aconseguir tots els clients i després pujar els preus. Això també està un poc... Estem entrant en classes d'economia, aquí? De competència deslleial i... Clar. Això és que és així com funciona. Llavors, és possible que en el futur començar a veure plataformes de contingut audiovisual que siguin meres accions de promoció d'altres serveis, com per exemple Mercadona Prime. Quién sabe? Paquita Salas estaria molt bé com a estrena de Mercadona Prime. Mercadona Prime. Home, i uns donuts ofertats de Mercadona de Paquita Salas lo petaria, òbviament. Vale, i ara sí, acabo ja. La televisió tradicional. Què passa amb Mediaset? Què passa amb A3 Media? Doncs últimament el que estem veient és que acaben sent productores de contingut per a aquestes plataformes. O sigui, sí que tenen A3 Player, sí que tenen no sé què, però estem veient com estan produint. Doncs, per exemple, La Casa de Papel era una producció de A3 Media originalment, que va vendre per Netflix, o TV3, amb Merlí, que també va passar a ser part de Netflix. O Les de l'Hoquei, també. Exactament. Crims, que està a Amazon doblat al castellà, que això poc se'n parla, Sí? No ho sabia. Sí. Llavors, clar, jo crec que aquest tipus de produccions potser les plataformes acaben fagocitant a la televisió en obert. No ho sabem,
Però també és veritat que la televisió en obert aquí a Espanya doncs, té sabor local. Clar, Amazon, vosaltres veieu Sálvame a Amazon, oi que no... No, però, per exemple, sí que veig la que se avecina a Amazon. Sí, exactament. Sí, això és cert. I cada cop més estan intentant impulsar el seu apartat local, aquesta plataforma. Clar. I d'entreteniment Llavors... no només de ficció, perquè el que ara deia la Judit venia a ser com dir que la ficció és més universal que l'entreteniment i que per això hi veu més ficció a plataformes i entreteniment en lineal. Però precisament Amazon ha estrenat LOL Si te ries pierdes, que podria ser perfectament un programa dels divendres a Antena 3 com Me resbala, perquè són còmics fent coses de còmics. Clar, i com dèiem, aquestes plataformes el que volen és oferir contingut per tothom de nínxol i que ningú es quedi sense el seu contingut. Llavors tenen una posició complicada els televisions. I ja per fi s'ha acabat la secció de Guru Bru de Pata. Guru Blu, conclusió. El capitalisme ens rebentarà a tots i la tele no se n'escaparà. I ens hem equivocat de carrera. Una miqueta, però vaja, ara que no ens sent l'Anna, no hem agafat filosofia tampoc, saps què et vull dir? Que estem encara amb un nínxol, que estem a la cua, però no estem a la cua del tot. Que això... No estem tan malament, no estamos tan mal. No estamos tan mal, hombre, al loro. Eurovisió, home. Per parlar d'Eurovisió, m'agradaria recuperar un format que vam fer fa uns anys amb l'Aleix Oli d'Oliva i que va ser bastant celebrat per les xarxes, on fèiem com el nostre podi, no? El nostre top 3 de medalla de bronze, medalla de plata i medalla d'or per les cançons que més ens havien agradat, i així les podíem anar comentant amb una miqueta d'ordre, no? I aleshores us he demanat que féssiu el mateix, i si et sembla comencem amb tu, Judit, i podem mirar, de fet, ara mateix, quina ha sigut la cançó que tu has dit aquest és el meu top 3, aquesta és el meu bronze. Em puc confessar una mica abans de començar, i és que jo Eurovisió no la vaig estar seguint pecadora, allí en directe. No, sí, vaig ser molt pecadora aquell dia. No vaig mirar Eurovisió. Per tant, clar, el Sergi em va dir hem de comentar Eurovisió, no sé què... Li vaig enviar el vídeo que posen abans de les votacions, de resum de 20 segons cada cançó, li vaig enviar. Tu digue'm quina està agradant d'aquí. A veure... Molt útil, molt útil. Clar, jo vaig veure algunes actuacions, però totes no les vaig veure fins que el Sergi me va passar aquest vídeo del recull. Per tant, anem a mirar la selecció que he fet. Vinga. En primer... Què comencem? Per baix? Per baix, el bronze. El bronze crec que l'havia donat a Malta. Malta bronze. It's not a maybe. Yeah, I'm too good to be true, but there's nothing in it for you. So if I show some skin, doesn't mean I'm giving in. Not your baby. You should get it. Una abraçada al Content ID de YouTube, que espero que no ens bloquegi el vídeo. Per què el bronze? Per què el bronze, Judit? El bronze perquè... A veure, jo m'he basat, a la selecció que he fet m'he basat sobretot amb la potència dels cantants, amb la música, no m'he basat tant en la posada d'escena. I m'ha agradat molt la força que transmetia Malta a l'hora d'ensenyar la seva cançó. Que també t'he de dir que el tros que em vas posar al recull encara m'agradava més. Crec que era el començament del... No, però no passa res. Era el començament de la cançó. Clar, és que si només mirem el recull... Perdó. És que jo li he demanat al Sergi, passa'm quines vols comentar, que així com una bona periodista ho portaré preparat. Bueno, és igual. Aquesta cançó, mira, me va transmetre moltes bones vibracions, amb molta energia, i trobo que va quedar en un lloc bastant baix. I, mira, me va agradar molt. Després passem a Era la favorita, plata. Era la favorita Malta, però... sí? Sí, segur. Veus? A les apostes, però la darrera setmana va fer la semifinal regular i va caure i se'n van anar. Vaja. I s'havien anunciat molt a Twitter. Malta era com difícil que
el directe fos igual que la gravació. Perquè és una cançó molt potent. O sigui, és d'aquestes cançons que el directe potser pateix una mica més. Però bueno. Que potser ho hauries de pensar. Tate, si me'n vaig a un festival de música en directe, potser que porti una cançó que es pugui cantar en directe. Pel que pugui passar. Sí, la meva opinió. Sí, doncs mira, he de dir que no m'he equivocat tant a l'hora de fer la selecció. He anat bastant bé. Perquè el següent, si no m'equivoco, és... refresca'm, Sergi, crec que era França o la França la vaig posar primera? La vas posar primera. Vas posar en la posició de plata a Rocío, contar la verdad. Ja has arruïnat la secció, Judit. O sigui, bueno... No, el que em sap greu que li he arruïnat al Sergi. No, vas posar com a plata Rocío, contar la verdad para seguir viva. Ah, sí. Representada per Suïssa. Suïssa, sí. Sí. Però us he de dir que no la vaig posar perquè em sonés del programa, sinó que la vaig posar també... No, perquè també la cançó me va agradar molt i aquesta sí que la vaig veure en directe. I... L'escoltem? Sí, escoltem. Aquesta part que el noi es posa a cridar, no? Bueno, a cridar d'una forma bonica... A fer la intro, no? A fer la intro de Telecinco. Sí, a fer la intro de Telecinco, sí. Jo crec que havia de ser guanyadora només per això, i pel ball que fa després. Havia de ser guanyadora, però malauradament no ho va ser. I us preguntareu, per què la Judit no ha posat Itàlia en el seu top 3? Perquè ha guanyat, no? I has dit, aprofito per posar unes altres, perquè com Itàlia ha guanyat ja la comentarem a banda. No, perquè jo crec... No és per això. És perquè... Bueno, si la comentem a banda, m'espero. La comentarem a banda, també. És una llàstima que Suïssa no hagi guanyat, perquè haguéssim tingut unes promocions de Mediaset després, allà, de los ganadores, no sé què, gràcies a nosotros... no sé, potser no. Espero que no. Sí. Jo sí que, perdó, Suïssa no me convence. Suïssa em sembla que és una còpia de la guanyadora de l'any passat i que a sobre és que el tío pues, es muy guapo y a los gays de Eurovisión nos gustan los chicos guapos. Ahí lo dejo. Perquè tu sempre has sigut més de Suïssa que no de Suïssa a seques, Bruno Gallardo. Per què fas aquesta broma? Mai m'agrada molt, però la gent no sap què és. Sí, la gent sí que sap que és de Suïssa, Vengamonjas, que ho busquin després, per això que encara ens queda la medalla d'or de la Judit. Que en aquest cas, com ja hem dit que era França, doncs... Sí, i he fet un spoiler i és França. Doncs ho mirem i ja està. Voilà qui je suis, me voilà même si mise à nu c'est fini, me voilà dans le bruit et dans la fureur aussi. Bona. En aquest cas l'he posat com a medalla d'or perquè la trobo que és molt francesa aquesta cançó. No és perquè... Moltíssim. No és perquè estigui cantada en francès, sinó la manera, la música, aquesta expressió de voilà. Mira, trobo que és una molt bona manera de representar el país, i més d'una manera, al mateix moment també discreta. No sé si m'he explicat bé, però... Sí. Sobrietat, però la trobo molt original. Sí, totalment. Jo crec que és minimalista i que, recordeu, ara faig una mica de flashback, però recordeu a OT quan el no sé qui, crec que OT, el segona que vam fer, que li van dir que fes Zaz, la cançó de Zaz, la de GB, i els Javis, quan assessoraven la persona que havia de fer aquesta cançó, li deien, tu el que has de fer és plantar-te allà i dir, esta soy yo, y os voy a contar mi historia y aquí me voy a abrir y voy a decir lo que nunca he dicho, pues lo voy a decir ahora. I em sembla que aquesta cançó recull una mica aquest esperit de dir todo lo que me he estado callando lo voy a gritar y esta soy yo.
soltes tot. Sí, totalment. Oi que sí? Totalment. I també, igualment, trobo que té molta força Sí. el missatge que no l'entenem massa, però... Home, voilà. Justament. Voilà. Bueno, però voilà, però Sí. deu de dir més coses a la cançó, però no, sí, totalment. Parla de croissants, de mantegues, de Torres Eiffel, no? De coses de França, no? Parla de coses de França, clar. França. Per això és francès, I va venir al plató de Rocío a cantar aquesta noia també, que per això a mi em sonava. Sí. Curiós. Els que no van venir, tant de bo, han sigut els teus bronze, Bruno, que ens els pots introduir si vols. Home, per favor, Islàndia. Una de les... Bueno, no sé si sorpresa, però cosa bastant diferent que no havíem vist mai a Eurovisió. M'agrada molt per això, per l'estètica, que és molt internet. La mirem i comentem? Aquesta cosa... Sí. Vinga. How does it keep getting better? Every day all the fights underway. The time we spent together simply feels good. We got a good thing going. Estètic internet, totalment. Por favor, sí, buen rollismo. Gente así como cute, mona. A sobre, el meme, por favor, de dime un grupo de amigos LGTB que no se vea así, literalmente. Sí, es que tal cual, o sea, es que el alto con pelo largo, la del pelo azul, la lesbiana que no sé, bueno, pero es que realment semblen, sí. I tot el tema del pixel art i de bones vibres, em sembla molt generació Z i molt internet i per això tenen el meu plan. I t'he de dir que són la meva medalla d'or, m'hagués agradat molt que guanyessin, i pobrets que dos d'ells van donar positiu en Covid i la seva actuació va ser registrada de dies anteriors. Però te lo digo, el fet que ells estiguin via online al seu sofà em sembla superinternet també. O sigui, em sembla supercoherent artísticament amb la proposta que fan. És que, clar, em sembla superinternet. Bueno, no sé, que bien resuelto. Doncs sí, i jo crec que no sortim del tot d'aquest camí amb els teus plata, no? Tampoc? No. Vinga, ponlos. Dic el país? Digues el país. Lituània. Ara en anglès. En anglès? En anglès, ara. Com que en anglès? A Eurovisió ho has de dir en anglès i en francès. Si no, no és Eurovisió. Vale, molt bé. Lituània. Perfecte. Yes! Quina meravella, o sigui, com no pot ballar amb això? Jo estic sorprès. He de dir que aquest any amb Eurovisió m'ha sorprès moltíssim. Crec que hi ha hagut una pujada de nivell exponencial. Si compares Eurovisió 2019, tu mireu, busqueu la compilació que fan de resum de les actuacions de 2019 i de 2021. Crec que el nivell ha pujat moltíssim, de veritat, I mira que jo a Eurovisió m'ho prenia una mica broma, però aquest any hi havia cançons que realment jo me les escolto. Sí, i Lituània em sembla que com a proposta, joder, sembla, no sé, Daft Punk. O sigui, em sembla super guai, la veritat. Home, imagina't si és bo, que també era el meu plata, Islàndia era el meu or i Lituània era el meu plata, Bruno, aquí hem coincidit bastant, imagina't si era bona. Fíjate, i l'irà posar en escena brutal amb el color morat, que a mi m'encanta el color, i la combinació de groc i morat, que són colors complementaris, però bueno, la gent que sàpiga una mica de teoria del color. Però, o sigui, crec que està molt ben escollida i les animacions i tot, que és brutal. Doncs sí, això... No està malament per ballar-ho, ens haurem d'aprendre la coreografia. Sí. Passem a l'oro. Passem a l'or, que per mi és indiscutible qui hauria d'haver guanyat aquesta edició d'Eurovisió, que és Ucrània. Hola. Pon el vídeo.
Déu-n'hi-do. Perfecte. 10 de 10. Para empezar, imposible no bailar esto. Sí, imposible no bailar esto, que la cabeza te mueve sola. Després, tenim... És que és eurovisiva aquesta cançó. O sigui, tot i ser actual, bailable, discotequera, també té el punto absurdo de Eurovisión de la flauta, la mujer gritando cosas que no entiende. O sigui, té un punt freak, però artísticament crec que transmet molt aquesta cançó. O sigui, joder, té aquesta punta maquinote, però també com molt maca i molt com emotiva, no sé, és que me la crec, i té aquesta cosa de països de l'este, Sí, també aquest molt genuïna. Sí. Sí, i també m'encanten els senyors de plasma que surten al fons i que la tia aquesta, a sobre, fos com, anés vestida com la Trinity de Matrix. Si heu vist Matrix, la protagonista de Matrix, que és igual, m'encanta. I vaig veure un meme boníssim a Twitter, que no sé si tu l'has vist, sí, però és UPF Ciutadella i surten la suïssa i la francesa. UPF Poblenou, que són els únics estudis de la Poblenou, que som el Cesc i jo, i surt la de Lituània, o sigui, la de Lituània i la tia aquesta del... I és totalment real que és així. O sigui, passeu-vos-hi i és real que és així. Sí. T'he de dir que no a tothom li va agradar aquesta actuació, eh? A mi ni fu ni fa, però jo vaig veure Eurovisió acompanyat i vaig sentir algun acompanyant meu que deia si les normes d'Eurovisió permetien concursar gent cridant, que també és una miqueta la valoració d'aquesta actuació, que crida més que canta. Han anat a fer mal aquí, Han anat a fer mal. Per favor, o sigui... Eurovisió s'ha de mirar també amb comentaris amb una certa ironia àcida, per passar-t'ho bé. Amb gent crítica, clar. Però és que Suïssa era un senyor cridant. Sí, no, sí, una cosa és falset, i l'altra cosa és cridar. I és diferent. Que, per cert, també ho recomano a la gent així que tingui temps, però no sé. Recomano que mireu els videoclips d'aquestes cançons, perquè pocs són mínimament acceptables. I els videoclips d'Eurovisió, cuidao, I en canvi hi ha alguns que són bastant fidels a l'actuació després, que és com un concepte artístic ben treballat. No, però això està bé, perquè significa que hi ha el concepte ben treballat des del punt de partida. Vale, pensava que és perquè jo vaig veure el videoclip d'Islàndia, per exemple, i és literalment l'actuació sense cap cosa. O sigui, és l'actuació gravada, com si fos un programa de televisió on... Sí, hi ha gent que no fa videoclips, que grava l'actuació, però... Bueno, nosaltres, quan anem amb Operació Triunfo, el nostre videoclip és l'actuació d'aquella setmana d'Operació Triunfo. Ah, sí, tal qual, no, perdó, mentida. Això les primeres setmanes. Després gravem videoclip, perquè la venda va tenir videoclip i el vam comentar, de fet, aquí a Actualitat Amanida. Vale. Bueno, això, el videoclip de Suïssa se me cae la cara de web. O sigui, és... Bueno, la televisió local. Solo digo eso. Vinga. Doncs mira, no sortim de la televisió local, o potser una miqueta sí, perquè ja que hem comentat a Lituània i Islàndia, que també estaven en el meu podi, només em queda la meva medalla de bronze, que va per Grècia. O sigui, mai a Europa havia comès un error tan gran com deixar perdre aquests cromes i que poguessin guanyar, També t'ho dic, això ara, amb una mica d'indignació, fins i tot. Què feu no votant els cromes de Grècia, per favor? Mira, Sergi, te lo tengo que decir. A tu et va agradar molt l'any passat, fa 2 anys, el Nanana. Ai, sí, Serhat, t'estimo. I love you, Serhat. Grècia aquest any ha fet el Nanana. Sí. No, perdona. El Serhat, que l'hauríeu de buscar per veure com és, ha tingut el seu fill actuant aquest any per part de Lituània. O sigui, Lituània és la filla legítima de San Marino. No biològica, no genètica, però que podria ser perfectament que l'actuació d'aquest any de Lituània fos una preqüela de l'actuació de San Marino quan Serhat, i que el seu Nanana, en su juventud, va ser el discotec. I això t'ho signo jo ara mateix, que ho crec de veritat.
tu tens els òrgans auditius severament greus. O sigui, sisplau, vés a l'hospital. No. O sigui, no tenen res a veure. Com... Mira, Judit, tu saps de què estem parlant? Hi ha hagut un moment que m'he perdut. Anem a mirar, Un moment que m'he perdut. anem a mirar Jo estic l'actuació. representant a l'audiència ara mateix. Anem a mirar l'actuació de San Marino de fa uns anys i anem a jutjar, per favor, si no s'assembla a l'actuació de Lituània d'ara. Sergi, per favor, no et sent ridícul. Perquè és el Davant de mateix, tota aquesta és el gent. mateix senyor de jove, sisplau. Vinga, va. You look sad and lonely. Is something wrong tonight? És el senyor de Lituània de gran. És el tio que estava de groc allà fent els balls 30 anys després. I és que la cançó i el ritme són tots iguals. O sigui, jo no sé com el Bruno no ho veu, això. S'assemblen físicament, però la cançó, Sergi, no sembla en res. Jo crec que sí, una miqueta. Té aquest Bueno, estil, mira, té aquest estil. Jo el que volia dir era que, o sigui, Grècia, aquest any ha portat... O sigui, el Sei Nanà era com... També aquell any que era Moldòvia, crec. Ja soc un puto brufant, m'estic tornant. No? Sí, és que me Sí, n'estic jo- donant compte ara. Ja, no sé, mira... que portava aquesta situació amb portes, que hi havia dobles, vestits iguals, i unes portes, i uns s'amagaven, que era com de José Luis Moreno. Doncs l'actuació rància d'aquest any era de Grècia, que un ranci molt encantador, també he de dir. O sigui, un ranci molt... Sei Nanà també era ranci. Però és que Grècia, com deien a Twitter, algun tuitero que va dir, al fons era el Just Dance 2017. O sigui, los 3Ds que salien de fondo era molt, molt cutre. I a sobre, aquesta cosa de purpurina i la broma del croma, sí, increïble. Que també, poc es comenta d'Eurovisió, els cromes de les corresponsalies. Que no hi ha ni uno que està dient. I els que són una gravació de l'helicòpter, que es veu al fons movent-se. Com vols que em cregui que el tio està pujat a l'helicòpter? Per favor, per favor. Però és que algunes veu la sombra de color verde, altres són cromes pixelats. Sí, fantàstic, fantàstic. Perquè això et diu que la televisió pública de Grècia té el mateix pressupost que la televisió pública de Cardedeu. A tots els respectes, la televisió pública de Cardedeu és boníssima, segurament, en comparació. La primera de... no sé si de tot l'estat, no? La primera en català. La primera en català. La primera tele en català. Abans que TV3. I tenim els guanyadors, que van ser Itàlia, que mira com van ser els guanyadors. També ho comentarem. Sono fuori di testa, ma diverso da loro. E tu sei fuori di testa, ma diversa da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Els guanyadors, no? Què hem de dir? Han guanyat, felicitats. Va, molt bé. A veure, puc dir el que volia dir abans? Jo crec que han tirat el tòpic d'Eurovisió de sempre de grup que vagi fa l'espectacle, guanya. És veritat. Vull dir, s'ha fet una cosa que des de feia temps, o potser no s'havia fet mai, de portar una cançó així amb el estil heavy metal, i ha anat bé. Però en comparació dels mítics grups de heavy metal, vull dir, és una cançó molt simplona. Sí, jo estic d'acord que la cançó és simplona, o sigui, no fa vibrar ni Sí. em poso a ballar, però sí que és veritat que crec que a sobre és que no és ni tan diferent. O sigui, Finlàndia portava també com aquestes coses de Linkin Park emo, bueno, pues també, és que de veritat, l'Eurovisió aquest any, maravilloso. I que cada any hi ha un grup rockero, quasi sempre. I hi ha grups diferents, amb propostes molt diferents. No sé, penso en Bulgària, o no sé, coses que no són... O també hi ha friquis. I no, o sigui, és molt difícil trobar què connecta amb els espectadors cada any. I no sé per què Itàlia ha connectat. Jo no me Tot torna, i mira, aquest cop ha tornat aquesta mena de heavy, que mira. Bueno, potser és com aquesta cosa de que el cantant té molt carisma, veritat. O sigui, el cantant principal té un carisma i el rotllo glam rock que porta és atractiu. I això sí, he de dir,
prefereixo 1000 cops que guanyi aquest tio que el de Suïssa. El de Suïssa lo tengo cruzado. No, O sigui, no et va agradar el de Suïssa? Home, a veure, la cançó està bé, però el senyor aquest pues, és un senyor que és guapo i que ha fet la cançó d'un Carl Lauren. I ja està. Jo crec que hauria d'haver guanyat aquest, que és el que ens queda per comentar, i és el meu guanyador moral. Voy a quedarme, prometo quererte más que ayer. Voy a besarte muy lento como la primera vez y dejar atrás el miedo con tu alma entre mis dedos. Quédate. No us recorden posades en escena tan bones per part d'Espanya des de fa uns anys, I a més aquest any, Que error. jo ho vam comentar amb tot el tema de la Covid, aquesta història, jo no entenc com no ha calat més en els espectadors i ens han votat en massa. Qué error, qué error, qué error. Què et passa tu amb el Blas? Blas Vamos cantó a ver. muy bien. Blas cantó muy bien. A veure. La letra de la cançó diu quiero besarte muy lento, como la primera vez. O sigui, és que sembla paròdic. Sembla una balada d'un episodi de Phineas i Ferb on el Ferb ha de fer una balada d'amor a una tia, perquè sí. O el Doofenshmirtz s'enamora d'una noia i li fa una balada. És que és paròdic, perdona. sí. Bueno, és que em sembla objectivament la pitjor cançó d'Eurovisió d'aquest any. Fora d'aquí. Sento molt, Fora d'aquí. No hi ha més gurubru. No hi ha més gurubru. Fora d'aquí. No home, la ja. pitjor, no. Però no té res que destacar. No, és que... Jo vaig Mires tenir un subidon Sí. que em vaig aixecar del sofà i vaig dir, nois, aquest any guanyem, Aquest any guanyem. Em va posar la pell de gallina a veure la nostra actuació. Feia anys que no la recordava tan bona, perquè ara vingueu aquí a destrossar-me-la, no ho admeto. Perdona, però mira, només pensar que la venda, és que mira que tampoc era una cosa superguai, però és que ja tenia molt més fitxa que això. I després també, que és que... Què anava a dir? Sí, si compares els altres participants que han quedat últim, no sé, Alemanya tenia una proposta curiosa, Regne Unit no parlem perquè Brexit, però no sé, si mires els últims tenen coses. Aquesta cançó és que sembla l'Eurovisió de fa 5 anys, o no, o 10 anys. A veure si amb els canvis de RTVE canvia alguna cosa a Eurovisió, T'imagines? que també està hauria per de veure. canviar molt, Hauria de Estaria canviar molt, però segur que ho explicaríem a les claus. Ho explicarem, sí, ho explicarem. Què ha passat aquesta quinzena que no ens podem perdre abans d'acabar el programa amb aquests 6 minuts fantàstics que ens queden, que ja ens està saltant l'alerta de Zoom? Doncs aquesta setmana començarem parlant de la ràdio musical Europa FM, que suposo que us haureu enterat que ha acomiadat el locutor i presentador Javier Cárdenas. De fet, ho ha fet també d'una manera molt fulminant i sense que ell i el seu equip es poguessin acomiadar. A3 Media Ràdio ha decidit prescindir d'ell, que fins ara doncs, havia estat el màxim responsable del matinal de la cadena, i ho fa per diverses polèmiques. Primerament, l'acomiadament es dona doncs, perquè hi ha una enorme crisi d'audiència, sobretot en el seu espai, i també doncs, ha vingut comportat per controvèrsies en opinions que ha donat el presentador en alguns temes, sobretot també en temes de Covid, que allí és millor no posar-se i que han provocat nombroses queixes i incomoditats cap a tres Media. No sé si heu vist la notícia, creieu Sí. que ja era hora de fer-lo fora o en sou fans, el Cárdenas? Jo Jo sóc només he de fan, dir que... jo sóc fan de que hagi dit que el treuen per censura, que algú ha trucat des de la Moncloa i dir aquest senyor d'aquesta ràdio musical fora, del matinal, aquest senyor fora. Sí. Això a mi m'agrada Jo perquè no s'ha d'estar molt bé, per dir-ho. Només he de dir que em fa molta gràcia que Europa FM, el seu eslògan sigui la mejor música dels 80, 90, 2000, 2000... Clar, al final és tot, i tota la música. Sí, clar. Ho heu pensat, això? Bueno, ja està, només volia comentar això. No hi havia pensat, però hi pensaré la pròxima vegada que ho escolta. Pensaré en tu, Bruno. Oh, El que em sembla una llàstima per això és que no els deixin acomiadar-se. Això sempre és una putada Sí. i a mi m'agradaria que tots els formats poguessin
dir adeu com toca, no? Però vaja, Que t'ho diguin un dia per l'altre. però- els seus motius tindran també, suposo. Seguim amb la segona clau i és que la Casa de Papel torna amb la temporada final. Ja la companyia de streaming Netflix ha anunciat que la 5a tanda d'episodis vindrà en 2 parts. La primera serà continuarà la trama i treballarà doncs, un gènere bèl·lic molt extrem, segons diu el mateix director, i posarà doncs, la banda contra les cordes. Aquesta primera tanda d'episodis es presentarà el 3 de setembre, però després hi tenim una de darrere ja, que ho farà el 3 de desembre. Ojo, la diferència, i aquí ja s'acabarà. Vull dir, s'acabarà i a més ho faran amb emoció i sentiment, i jo crec que més d'un plorarà amb aquest comiat de la Casa de Papel. Sí? No, que a mi m'agrada que no sigui vale. parte 5 i parte 6, que sigui parte 5 volumen 1 i parte 5 volumen 2. Sí, Hombre. te la comen de una manera. Sí, Com los Juegos del Hambre, sin Sajo, parte 1, parte 2. ¿Això us ho recordeu? Mare mía. Bueno, També ens quedem a Netflix per comentar la següent clau, i és que, segons avancen mitjans internacionals, Netflix es convertirà en el nou Twitch. I és que actualment està estudiant expandir-se amb la creació d'un servei de videojocs descarregables i maneres de permetre el joc en streaming o ja directament des del mateix televisor. Per ara no sap res segur, i bueno, es preveu que aquest nou producte de Netflix doncs, arribi el 2022. Però, ei, que és una mica el que comentàvem abans. Ojo Netflix, em deixes de pedra, perquè és que, clar, vull dir, els streamers són molt barats. Potser Netflix diu, pues me compro unos streamers que se vengan a la plataforma i així la gent ve més a la plataforma. No havia passat, no se m'havia corregut, però En aquest cas, interessant. per això, per com ho comentava la Judit, jo crec que és més aviat que intentarà fer-se com un Steam, de que tu et puguis descarregar videojocs a partir de Netflix, sí. no de que tu puguis veure gameplays, que potser també. Que pot ser Clar, també, però no? A veure és raro. No sé, que curiós. Seguirem. I acabarem les claus parlant d'una notícia una mica trista pels fans de Disney, perquè segons ha anunciat el compte de la mateixa companyia, totes les botigues de Disney Store a Espanya tancaran des del juny del 2021 a novembre del 2021, se les carregaran totes i només quedaran les compres en línia al web de Shop Disney. Què està passant? Tot va cap a internet. Jo crec que la pandèmia ha fet molt mal, també s'ha de dir. Tot es digitalitza com el nostre calendari. Perquè això ens faran fora d'un moment a un altre i per això m'agradaria saber què recomana la Judit per veure aquesta quinzena. Jo recomano el festival de Canet Rock. Hi va Stay Homes, hi va Zo, hi va Miqui Núñez. Se celebra el 3 de juliol i, com a novetat, es farà sense distància de seguretat, amb mascareta i amb test d'antígens. Però, molt recomanable aquest tipus de festivals que estan sortint ara i aneu-hi, aprofitar almenys l'estiu. Com aprofitar la quinzena, en aquest cas no l'estiu, el Bruno? Doncs, per favor, si no he parat de parlar de Netflix avui, recomanaré la sèrie de Netflix, que he dit que era el pitjor del món, no? Pues Master of None estrena tercera temporada. Molt curiós. Després de molts anys ha fet un paron i torna. O sigui que la veuré. Master of None, la recomano. I no sortim de les plataformes perquè Friends s'han reunit. En un principi no es podria veure a Espanya, però ara diuen que sí, i ja la tenim aquí. HBO Espanya, Friends, la reunió. Som-hi, nosaltres ens reunirem la quinzena que ve, som Actualitat Amanida, ens podeu seguir a xarxes @OliVolivaMedia, Zoom ens fa fora, gràcies Judit Montoy, ben tornat Bruno Gallardo, fins la quinzena que ve, gràcies per seguir-nos, adeu-siau. Adeu. Volíem ser arbequins, fluir com l'oli d'oliva. Teatre i música.